Molt bon dia a totes i a tots. Si us sembla, amb rigorosa puntualitat comencem, perquè així també podem seguir el programa que teniu i que tenim previst per avui, que és bastant compacte, i si comencem puntuals és més probable que després puguem seguir el timing. En primer lloc, saludar el director general de Comerç, senyor Jordi Torrades, la directora del Consorci, senyor Agnès Rossinyol, el diputat Albert Montalà, que ens acompanya, representants del món local, alcaldes, regidors, representants del sector del comerç, sedentari i no sedentari. Merci per ser aquí, perquè la veritat és que sempre estrenar el format o un primer format o una primera edició d'alguna cosa sempre és quelcom significatiu, no? I precisament és el que estem fent avui, és el que estem fent aquest matí de dilluns, celebrar la primera trobada de mercats de venda no sedentària a Catalunya amb l'impuls del govern, del Departament d'Empresa i Treball, a través del Consorci Català d'Artesania i Moda, que agraïm també doncs, tot el suport tècnic sense el qual no hagués sigut possible celebrar la jornada d'avui. És una primera trobada que pretenem que sigui recurrent. Pretenem que sigui un punt de trobada, tampoc ara sabem dir si exactament anual, però podria ser perfectament anual, del que és la venda no sedentària i per posar en comú quins són els reptes, quin és l'estat d'aquesta modalitat de comerç, quins són els avenços, compartir també bones pràctiques, que segur que n'hi ha, però que fins ara probablement, o almenys, si més no, des del punt de vista del govern, no hi havíem d'alguna manera creat un espai com el que creem avui. La venda no sedentària, i estic parlant davant de persones que en formeu part d'aquest sector i per tant no us estaré descobrint res, jo, si em permeteu, us parlaré com a govern i també en certa manera com a ciutadà. Diria que ha format part, en els vostres casos, de la vostra trajectòria professional, però per molts ciutadans i ciutadanes del nostre país ha format part del paisatge dels nostres pobles, dels nostres barris, de les nostres ciutats i, si m'ho permeteu, també, en certa manera, de la nostra memòria, no? Dels nostres paisatges d'infantesa i no tant d'infantesa en què els mercats no sedentaris han format part doncs, d'una modalitat més de venda i de comerç del nostre país. I volem, i una mica la primera trobada que fem aquí i la trobada que fem avui, és també una declaració d'intencions, una declaració d'intencions en el sentit de declarar que volem que sigui així de cara al futur, volem que continuï formant part del model de comerç català. I per què ho volem? Ho volem perquè pensem que és una modalitat de comerç, una modalitat de venda capilar, que és capaç d'arribar a tots els racons del país, de forma presencial, per tant amb un tracte personalitzat, i per tant té la capacitat, aquesta modalitat de comerç, d'oferir producte de moltíssima qualitat, fins i tot producte relativament especialitzat, diguéssim, a nuclis de població o a parts del país que potser d'alguna manera per densitat poblacional no el tindrien de forma estable, no? Per tant, el model de comerç no sedentari enriqueix l'oferta comercial del conjunt del país, però també a la vegada som conscients que aquesta modalitat de comerç no sedentari, com moltes activitats econòmiques a casa nostra, doncs ha patit certs canvis. Tenim un escenari diferent del que teníem fa, ja no dic 20 anys, sinó 10, fins i tot 5, no? En primer lloc perquè, bueno, hem patit una sacsejada important en el vostre sector, com en molts altres sectors de la nostra economia, que ha sigut la Covid. I en certa manera la Covid ha sigut una sacsejada, però també un revulsiu per plantejar-nos, diguéssim, com evoluciona el nostre model d'empresa, el nostre model de negoci de cara al futur. Ens ho hem plantejat no perquè hi hagi hagut una pandèmia, sinó perquè potser hem sigut més conscients que mai, i també des del govern, doncs de com havia canviat, per exemple, els hàbits del consumidor,
les seves preferències per valors que potser fins ara eren més residuals però que ara prenen cada vegada més importància, com és la sostenibilitat, per exemple. I hem sigut més conscients, perquè també hi ha hagut un salt d'escala, diguem-ho tot, per exemple, en la presència i en la competència que plantegen, doncs, els canals de comerç a través de suports digitals, no? El comerç digital, que ja el teníem present a les nostres vides, ja fa uns quants anys que forma part de la rutina de molts consumidors del nostre país, però que la pandèmia també, d'alguna manera, ha escalat o ha posat o ha normalitzat molt més del que ho estava fins ara, no? Per tant, tot aquest canvi d'escenari, tot aquest canvi de paradigma ens obliga, i dic ens obliga perquè també ho fa, diguéssim, de cara al govern, a posar-nos al dia com a sector, no? És a dir, com volem que la nostra oferta de comerç no sedentari segueixi sent competitiva, segueixi sent atractiva en tots aquests canvis de preferències del consumidor i de nous canals de comercialització. El nou programa de suport als mercats de venda no sedentària que presentem avui i que hem estat desenvolupant durant aquest 2022, en certa manera, per nosaltres, o voldríem que ho entenguéssiu com un mapa, no? com una brújula, si volem trobar una altra metàfora potser més encertada, com una caixa d'eines, no? Per guiar-nos en tots aquests canvis que hem de fer com a sector de cara a canviar, i a mi m'agrada dir-ho d'aquesta manera, a canviar abans que estiguem obligats a canviar, no? Per tant, en certa manera ens dona unes guies, unes pautes de com està el món, de què prefereix el consumidor, de com ho vol, de quines són les coses que valora més, perquè el comerç no sedentari ens puguem adaptar de forma més ràpida i puguem d'alguna manera tenir negocis més sostenibles, més pròspers i que generin una ocupació també més digna, no? Ho comentarà potser més detall la directora del FECAM, amb què consta aquest programa, però jo ho resumiria en el que serien tres blocs, no? Aquesta caixa d'eina com tres compartiments que entenem que tots s'han demostrat ser bastant útils i bastant d'alguna manera rellevants per la vostra feina. El primer són instruments per impulsar o per d'alguna manera generar més coneixement en el sector. És un sector que tots coneixem d'experiències personals, però potser no estava prou sistematitzat. Per tant, una de les coses que hem fet aquest 2022 i que avui presentarem és l'elaboració d'aquest cens dels mercats no sedentaris de Catalunya per posar-nos noms i cognoms, per saber qui som. Jo crec que això ja té un valor en si mateix. I per altra banda, també elaboració d'estudis per conèixer coses que crec que són rellevants pel vostre sector, eh? I en certa manera també és el nostre, que és com gestionar el canvi en mercats no sedentaris. No és el mateix plantejar canvis en models de comerç potser més, no sé si tradicional, no? Però diguéssim, models de comerç amb una ubicació estable que en comerç no sedentaris, perquè té casuístiques diferents i per tant això val la pena saber-ho i que ho sapiguem també aquells que heu d'exercir el lideratge d'aquests canvis, o per exemple experiències d'èxit que hem conegut o al nostre país o en altres països que han funcionat i que potser es poden aplicar a casa nostra, als nostres mercats, i que resulten en una oferta molt més atractiva i també, per conseqüència, en unes millors ràtios de venda. En segon lloc, a la segona caixeta d'aquesta caixa d'eines, no, el segon compartiment, també presentarem en algun moment de la jornada accions de promoció i de visibilitat. És a dir, ens hem de donar a conèixer. Jo crec que tothom sap que és un mercat no sedentari, però ja que fem un cens, ja que d'alguna manera ens identifiquem tots nosaltres, també és bo que ens presentem a la ciutadania, no? Ens presentem a la ciutadania com una oferta atractiva, de qualitat, de proximitat, personalitzada, i ho fem amb tot l'orgull del món, que potser és aquest punt que ens ha faltat fins ara, no? I la tercera part, o el tercer compartiment d'aquesta caixa, són actuacions de formació, acompanyament i jornades d'intercanvi, precisament perquè tots estiguem més preparats per encarar aquest canvi, no només des d'un punt de vista teòric, sinó també vivencial, no? Coneixent altres persones que han fet canvis similars als que potser volem fer els nostres mercats. En definitiva, i sense allargar-me més, perquè jo crec que la directora
ens donarà un nivell de detall major del que us estic explicant jo ara. Aquesta jornada enceta sobretot una nova manera de treballar. No només és la primera trobada dels mercats no sedentaris, sinó que enceta una nova manera de treballar plegats, que no només fem en aquest sector, però que comencem a fer en aquest sector. I per tant, és, per dir-ho així, una mà estesa en fer un camí, no?, conjuntament. I en qualsevol camí i en qualsevol experiència sempre hi ha de posar la seva part cadascú. No? El govern, des de la modèstia dels nostres recursos, no?, que són els que són, i sempre es pot fer més, però jo crec que honestament en aquesta primera trobada es posarà a relleu una feina que jo crec que pot ser bastant útil, i posa aquestes eines que comentava, que sempre les podem anar modelant, les podem anar canviant en funció de quines són les necessitats al llarg dels anys. Però el sector jo crec que hi posa la cosa més important, o hi poseu la cosa més important, que és l'ambició i la visió de futur, sense la qual cap canvi que plantegi el govern o que cregui el govern que és necessari no es produirà. No? I això em sembla que és important dir-ho i que des del Govern de la Generalitat us ho hem de dir. Nosaltres estem al vostre servei, com estem al servei de tots els sectors productius i comercials del país, però en un país que entenem que és madur des d'un punt de vista econòmic i social, el paper del govern sobretot és d'acompanyar els canvis, fins i tot a vegades de posar-s'hi al costat i de participar i de coliderar. Però el lideratge del sector és una condició imprescindible perquè aquestes transformacions es produeixin. No? I en el vostre cas, vosaltres sou els principals protagonistes i ens agradaria que us sentíssiu d'aquesta manera, perquè realment és així i ens fa molta il·lusió, d'alguna manera, començar aquest camí plegats. Per tant, felicitem-nos per iniciar aquest camí junts. Alguns de vosaltres potser pensareu, bueno, tant de bo això s'hagués començat fa molt temps, bueno, escolta, comencem ara, mai és tard per començar una iniciativa com aquestes, i en qualsevol cas per fer aquesta part del camí que segur que portarà els mercats setmanals, els mercats no sedentaris, no només a formar part dels nostres paisatges, no?, dels nostres records, dels nostres pobles, dels nostres barris, dels nostres ciutats, sinó que també fem que siguin encara més cara sinònim de una oferta comercial propera, personalitzada i de màxima qualitat. Moltíssimes gràcies per ser aquí i ànims per encetar aquest camí comú, que segur que serà un camí, diguéssim, per trobar una oferta molt més competitiva i per generar una oferta cada vegada més digna i negocis més potents. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, secretari. En primer lloc, jo voldria agrair al Col·legi Oficial d'Agents Comercials de Barcelona que ens hagueu deixat aquest magnífic auditori per poder gaudir d'aquesta jornada. Per tant, em semblava de rebut fer aquest agraïment a l'inici de la meva intervenció. Jo sí que voldria agafar una mica el fil del que deia el secretari, que ens parlava d'aquesta nova manera de treballar que encetàvem. Em sembla interessant començar per aquí, perquè de fet amb alguns de vosaltres fa mesos que estem fent reunions precisament per arribar, de fet és un punt de sortida, la sessió d'avui és un punt de sortida per veure on hem d'arribar, però precisament agafant el fil d'aquesta nova manera de treballar, la veritat és que em fa molta il·lusió que avui siguem aquí una mica per anar culminant aquesta diguem, jornades de treball que hem anat realitzant, no? Per tant, sí que voldria començar destacant això, que sí que realment pensem que és una nova manera de treballar i que voldríem que el dia d'avui sigui un punt de sortida, no?, per coses que han d'anar venint. Probablement amb moltes no podrem anar tan ràpid com alguns de vosaltres voldríeu o ens heu demanat, ho hem compartit i amb algunes fins i tot hi estem d'acord, però sí que volem que sigui un espai també de confiança, no?, un espai de confiança del sector amb el govern per poder anar avançant amb tots aquells reptes que ens anem plantejant. També m'agradaria destacar la importància dels reptes, no?, que comentava també el secretari en relació
a com podem fer que aquest sector, els mercats setmanals, siguin el màxim de competitius possible, com podem lligar-ho això també amb el repte de la sostenibilitat i la digitalització, que evidentment no és només un repte d'aquest sector, sinó que evidentment és un repte molt més global, no? Ara fa cosa d'un any vam començar a donar-li voltes just abans de que ens comencéssim a trobar i pensàvem una mica, no? com podem impulsar, com podem d'alguna manera condensar totes aquelles accions que creiem que es poden fer per millorar la qualitat dels mercats setmanals, i és quan se'ns va acudir la possibilitat de crear un programa, com deia el secretari, un programa específic, com ja existeix en el cas dels mercats municipals, com podíem d'alguna manera posar sota un mateix paraigües totes aquelles accions que impulséssim des del govern. I la veritat és que veient aquesta sala, com està avui de plena, penso que no ens hem equivocat massa. Ens podem equivocar i segurament ens equivocarem moltes vegades en moltes coses, però el que queda clar és que hi ha una necessitat de poder compartir espais com aquests. Després, com us deia, durant el dia tindrem oportunitat de parlar de moltes de les coses que vosaltres mateixos ens heu demanat que, no, que calia posar sobre la taula, però només veient una mica el goig que fa aquesta sala avui, jo crec que és un primer indicador de que realment ja existeix una necessitat en el sector de poder doncs seure'ns, parlar i poder d'alguna manera compartir també algunes de les bones experiències que realitzen alguns dels mercats, i tenir aquest punt de trobada, no? Al final no sé quantes vegades molts dels que esteu aquí heu coincidit en un mateix auditori, ara potser m'equivoco i coincidiu molt sovint, però penso que realment necessitàvem, almenys nosaltres com a govern, per tenir un espai amb vosaltres. Penso que per tant que la diagnosi que hem realitzat no és massa equivocada. Dèiem que hem creat aquest nou programa de mercats no sedentaris. Durant aquest 2022, evidentment aquest programa de mercats no sedentaris, com també ens ha explicat el secretari, no només vol dir trobar-se una vegada a l'any, que intentarem fer-ho també, però no només es tracta d'anar-se trobant periòdicament, sinó que es tracta de fent feina amb una resta, no?, amb una resta d'àmbits. Sí que en aquest 2022 ja hem començat evidentment a fer algunes de les coses, més enllà d'aquestes trobades periòdiques que ja hem anat tenint, no?, amb el sector. Evidentment avui, com comentava, per nosaltres és un dia especial, perquè és quan d'alguna manera fem que, no?, posem una miqueta de llarg aquesta, diguem-ne, aquesta relació que volem tenir, i per tant posem, diguem-ne, la primera pedra per trobar aquest espai necessari a l'hora de parlar dels reptes de futurs del sector. Però també n'hem parlat, d'aquesta creació d'aquesta marca nova, que podríem dir els mercats setmanals, dins de mercats.cat, que és aquesta pàgina de la Generalitat on hi posem, no?, i dipositem per compartir amb la ciutadania tota la informació dels mercats. En allà hem creat també una part específica pels mercats setmanals, i també hem penjat en aquesta web un espai, una mena de bústia, no?, perquè tots els dubtes, tot l'assessorament que pugueu necessitar en un moment determinat el pugueu trobar d'una manera el més ràpid i àgil possible. Hem parlat també d'aquesta creació d'aquest cens de mercats, que ens farà, i és important, perquè feia molts anys que no s'actualitzaven les dades. Per tant, molts anys, vol dir molts anys, diguéssim, estic mirant a la Marta per no equivocar-me, però ben bé 12 anys, més de 12 anys feia que no teníem dades actualitzades sobre el cens de mercats setmanals. Per tant, estem actualitzant aquestes dades amb dues finalitats: una, evidentment, perquè la ciutadania pugui saber on estan aquests mercats, i una altra, per, diguem-ne, interna, per poder monitoritzar totes les dades del sector. Deia també el secretari la importància de generar estudis per poder compartir i saber per on passen els reptes, ja no només per saber per on passen els reptes del sector, sinó per veure una mica quines són les eines que necessitem per poder anar aportant solucions, que al final és el que tots hem vingut avui aquí, diguem-ne, a escoltar, no? Després en tindrem ocasió d'escoltar, diguem-ne, els protagonistes. De fet, estem aquí per vosaltres, no?, els representants del sector a la taula rodona. Per tant, és important anar generant estudis. Avui en presentarem dos, ara us donaré més detall, però és important que no només
fer els estudis, sinó que tinguem l'ocasió de poder-ne parlar i compartir-lo amb espais com aquests. Ja veurem si han de ser espais anuals o cada dos anys o com ho fem, si són jornades més curtes, més llargues. Això tampoc cal, diguem-ne, encursetar-nos. Ja anirem veient, a mesura que vagin passant els anys, quines necessitats tenim. Però penso que és important, com deia, no només fer estudis, sinó també trobar els espais per compartir-los. Val? Per tant, dit això, avui el que farem serà, en primer lloc, presentar l'estudi sobre la gestió del canvi als mercats de venda no sedentària. La presentació, com heu vist en el programa, anirà a càrrec de la Marta Raurell, la cap de l'àrea de comerç del Consorci, que ens explicarà una mica els resultats d'aquest estudi, que de fet vam tancar fa molt pocs dies, per tant podríem dir que és resultats en primícia. Després hi haurà també la presentació d'un estudi sobre tendències de la demanda després de la Covid, amb la idea sobretot de poder veure quins són els reptes. Val? Després també un estudi presentat per Jordi Becaria en relació als reptes a nivell comercial i sobretot fent una comparació amb experiències i casos d'èxit a nivell internacional. La veritat és que aquest és un estudi que també ens fa molta il·lusió de compartir, perquè pensem que potser no tots els mercats poden agafar exemples, no? Perquè al final les experiències no es poden replicar si no hi ha unes característiques socials i econòmiques que s'hi assemblin, però sí que potser ens poden donar alguna pista de cap on poden anar els trets. Després hi haurà una intervenció a càrrec del Joan Rossinyol de la Direcció General de Comerç, on ens explicarà una mica els canvis normatius en les concessions. Creiem que també és un tema important i que molts de vosaltres esteu esperant, en som conscients, de fet ho hem anat parlant en aquests últims mesos. I després segurament un dels moments on podrem copsar quina és la realitat dels mercats setmanals, que serà en aquesta taula rodona que moderarà el director general de comerç, en Jordi Torrades, amb els representants de les associacions que avui també ens acompanyeu i que al final és aquell espai, no?, perquè ens pugueu... Nosaltres som conscients de com està el sector perquè ens anem trobant i ens ho aneu explicant, però evidentment molt millor que jo ho explicareu vosaltres i per tant aquí nosaltres serem els que estarem prenent nota. Dit això, agrair-vos que estigueu avui aquí. Com deia al principi, crec que diguem-ne la vostra presència avui, com està aquesta sala de plena, i veig que encara va arribant gent, per tant denota que hi ha un interès i una necessitat del sector per fer trobades com aquesta, i dir-vos que en aquest cas, doncs, des de la Direcció General de Comerç i des del Consorci estem a la vostra disposició per tot allò que pugueu necessitar. Moltes gràcies. Primer de tot, moltes gràcies aquí a tots els que esteu aquí i també una mica demanar disculpes als que no heu pogut venir perquè vam haver de tancar les inscripcions ja que ja havíem superat l'aforament de la sala. Això, com molt bé s'ha dit en la presentació d'abans, ha dit la directora, per nosaltres és un èxit, vol dir que estem fent alguna cosa ben feta, estem iniciant un programa que realment interessa el vostre sector i que era necessari. Dit això, jo estic aquí per presentar aquest estudi sobre la gestió dels canvis als mercats de venda no sedentària de Catalunya. És un estudi que no va ser la Generalitat, no va ser el Consorci que vam dir anem a fer un estudi, sinó, com molt bé s'ha dit aquí, s'han fet reunions amb el sector, s'ha anat parlant amb els vostres representants i és el sector el que ens veu demanar que feia falta tenir aquest estudi sobre la taula com a punt de partida per saber què hem de fer en aquest programa, cap a on hem de tirar. Per tant, estem aquí, és el que ha dit també el secretari, el govern estem per servir els diferents sectors i aquest seria el punt de partida. Va. Un segon. Va. Nosaltres aquest estudi l'hem plantejat amb tres grans parts importants. Evidentment, la primera part és aquest anàlisi de les tendències de la demanda,
una anàlisi que hem extret de les dades quantitatives que hem fet enquestes a tot Catalunya. Hem escollit uns tipus de mercats, uns determinats mercats, i allà hem fet unes enquestes als compradors dels mercats que ens han anat donant totes les seves opinions, i d'aquí hem tret totes aquestes dades. Un diagnòstic d'AFO com a segona part important, i evidentment una tercera part, que és una definició d'estratègia per millorar el sector. Com molt bé ha dit la directora, l'Agnès, abans, no es tracta de fer un estudi, sinó que es tracta de fer un estudi, veure què falta, quines necessitats té el sector, implementar-les via aquest programa de mercats setmanals. Em sembla que estic anant al revés, eh? Ara. Vale, ara sí, ara ho estic ja fent una miqueta millor. D'acord, nosaltres en aquest estudi ens vam plantejar dos grans objectius, eh? Per un cantó, el que dèiem, l'anàlisi d'aquestes tendències de la demanda, moltes vegades degut també als nous hàbits de consum que se'ns han plantejat, sigui per l'impacte de la Covid, sigui per la digitalització, sigui per la sostenibilitat, que són valors en alça i que no podem deixar de tenir en compte. I un segon gran objectiu, que era, un cop hem fet tot l'anàlisi, anem a definir aquestes polítiques públiques, aquestes polítiques que hem de fer des de les administracions públiques, que hem de fer des del consorci, per veure com millorem aquest sector i li donem eines per ser competitiu. El que us deia, nosaltres vam definir uns determinats mercats juntament amb la gent de l'Institut Cerdà, que ens van ajudar a fer aquest estudi, i vam escollir 5 tipologies: els mercats entre setmana petits, els mercats entre setmana grans, els mercats de barri, els mercats de costa o de municipis turístics, i els mercats de cap de setmana, eh? Per aconseguir una mostra que fos representativa de totes les casuístiques de mercats que tenim al nostre país. Aquí, un cop vam escollir aquests mercats, també ens dona unes dades que us voldria destacar, una dada concreta, que és la segmentació. Nosaltres no vam segmentar, volem deixar-ho clar, no vam segmentar les dades dient tant de tantes d'aquesta edat, tant d'aquestes dones, tants homes en les enquestes, sinó que ho vam fer en funció dels percentatges de compradors que estaven allà. I si us hi fixeu, en els més de 65 anys són el número més, entre cometes, abundant d'enquestes. Per què? Perquè el que veiem, i ho veurem més endavant, és que la franja aquesta de 65 anys és el nostre comprador més habitual, és el comprador més habitual en els mercats, eh? Per tant, és lògic que hi haguessin moltes enquestes contestades per gent gran, però que també és molt, molt interessant perquè són aquests compradors que tenim més. Aquí no entrarem en detall, és una mica els mercats situats sobre el mapa de Catalunya, que en els quals es van realitzar les enquestes. I ja entrem en aquest anàlisi de les tendències. Dir-vos, deixeu-me fer un petit incís, faig un punt i a part. Si algú li interessa aquest estudi trobareu a la nostra pàgina web, a la pàgina web del CECAM, en l'apartat dels mercats.cat, un formulari en què el podreu demanar, i evidentment us l'enviarem perquè el tingueu i podeu, entre cometes, veure totes les dades i resoldre qualsevol dubtes que tingueu. I entrant en aquest anàlisi de les tendències, és important, i cal recalcar-ho, i ho diré bastantes vegades, que els mercats no sedentaris tenen una clientela fidel, inclús podríem dir molt fidel, que un 52% visita els mercats amb una freqüència setmanal. Això és molt important, és una dada que ens hem de quedar gravada. 52%, un de cada dos ve cada setmana, utilitza aquest format comercial. Si el que fem és analitzar el 9% dels que venen menys d'una vegada al mes, observem que més de la meitat no venen per l'horari. És a dir,
no els hi va bé a l'horari que estem oferint i també no venen per la proximitat. Ja veurem més endavant que els mercats no sedentaris són clarament un format de proximitat. Bueno, aquí moltes vegades jo diré coses i sobretot els paradistes que esteu a la sala em direu vale, Marta, ja ho sabem, evidentment, els que coneixeu més el mercat i sou vosaltres, eh? Però és important tenir en compte, però només és un no, és aquest 9%, per tant és una part petita. Aquí hi ha una cosa que ho repetiré moltes vegades i que és important, per trams d'edats. Nosaltres tenim que els compradors que vam entrevistar, els de menys de 35 anys, és a dir, la franja de 18 a 35 anys, són els que menys tenen aquesta freqüència setmanal. Només un 29% ens venen cada setmana. I els que més ens visiten és aquests que tenen més de 65 anys, que passem al 63%. Per tant, aquí tenim feina a fer, en parlarem i mirarem com podem aconseguir que vinguin. Un cop aquí parlem de sostenibilitat, s'ha parlat abans dels valors de mercat, hem parlat de sostenibilitat, hem parlat de proximitat, són valors que s'associen als no sedentaris, als mercats setmanals, per tant hem de veure com estem en aquests valors. El que veiem és que la gent accedeix principalment als mercats caminant, és a dir, un 56%, més d'un de cada dos persones que venen, ens venen caminant. I si això hi sumem els que venen amb transport públic, els que venen amb bicicleta, els que venen amb patinet, arribem a un... Ai, perdó. Ai, sort. No. Aquesta és l'anterior. Aquí, perdoneu, sort que la gent... Bueno, veig que almenys els de davant m'escolten, no sé si els de darrere, però si hi ha alguna cosa, moltíssimes gràcies. Per tant, el que veiem és això, que quan parlem de sostenibilitat ho afegim fins al 62% que venen en un mitjà de transport o a peu o així, que és sostenible. És veritat que el vehicle privat encara té un pes important, el 38% de les persones ens venen amb vehicle privat i sobretot aquest percentatge puja quan estem parlant de mercats de cap de setmana. Però si nosaltres ens centrem en aquest 62%, això que sempre diem, els mercats són un format sostenible, ho podem mantenir amb aquestes dades. D'acord? I és veritat que he fet una cosa estranya, tiro enrere perquè els trams d'edats, aquí hi ha hagut una confusió. El que dèiem, per trams d'edat, és important saber quin és el nostre tipus de client, quina edat tenen i el que hem dit ja més d'una vegada, sobretot a les persones que ens visiten som majoritàriament grans. El 64% té més de 51 anys. Bueno, i això que més de 51 anys sigui gran, com vaig veure la d'això, em vaig enfadar una mica, també ho he de dir, però bueno, és igual, ja comencem a tenir tots una edat. I si mirem la seva situació laboral, veiem que el 42% són persones jubilades o jubilades, i els assalariats autònoms els tenim amb 43%. Deixem-me fer un incís amb aquesta franja dels 65 anys. Estem dient que aquí els de 65 anys són aquest 32%. En canvi, si nosaltres mirem el global de Catalunya, el global de Catalunya de les persones que tenen més de 65 anys són el 19% de la població. Per tant, podem dir que estem 19, població general, i nosaltres tenim un 32%. Per tant, està sobredimensionat. Ojo, això no vol dir que sigui dolent, però sí que tenim molta població gran de més de 65 anys. Si fem l'anàlisi de la paritat dels nostres compradors i compradores, veiem que el mercat és un format paritari. Tenim que el 54% de compradors són dones i el 46% són homes. Per tant, sí que podem dir que és un format paritari. Vale.
Aquí és important una mica també per saber què hem de fer amb els mercats, fer un anàlisi de les tendències de la demanda. En aquesta diapositiva, si la veieu bé, el que estem parlant... No sé si és... Madre mia! Sí, sí, estic amb sostenibilitat, eh? Em ficaré aquí i ho solucionarem ràpid. Va, ja està. Volia fer-ho dreta, que era més d'això, però potser no hi havia molt espai, per això m'he passat. Quan estem parlant amb temes de mobilitat, com... perquè si no aquí em penso que estava d'això. Vale, perfecte. Veiem que les persones, com hem dit abans... Gràcies, secretari. Que les persones accedeixen sobretot als mercats no sedentaris, el que dèiem, caminant, amb els 50... Aquesta ja l'hem dita, perdó. Ai, mare meva. Vale. Estem parlant de mobilitat, el que dèiem de com accedeixen, i l'idea clau dels mercats és que són mercats de proximitat, vale? Que és un dels valors que tenim en aquests mercats. Tenim que un 62% de la gent hi accedeix en menys de 10 minuts, és a dir, estan, viuen, treballen o venen d'una isòcrona de menys de 10 minuts. I el 74%, això també és important donar aquesta dada, és que prefereixen els nostres compradors en un 74% que els mercats estiguin ubicats al centre de la ciutat o en una zona comercial. Vale. Anem a parlar de formats comercials. Aquí entrem amb el tema de l'alimentació. És a dir, si nosaltres mirem tant el que són els compradors dels mercats com els compradors en general del sector comerç, veiem sempre que el format rei en alimentació és el supermercat. Ara bé, un punt a favor dels mercats és que quan estem parlant, quan estem analitzant aquests que ens han contestat l'enquesta, aquests compradors del mercat, el format de mercat de venda no sedentària puja al segon lloc. És a dir, la gent de mercat compra l'alimentació al supermercat, com el resta de gent de Catalunya, però el segon puja als mercats de venda no sedentària, que quan estem parlant d'aquesta resta de població no està en el segon nivell, ni molt menys. Per tant, estem dient que l'alimentació no deixa de ser una de les locomotores d'aquests mercats. Això ho hem de tenir clar i hem de reflexionar sobre aquest paper que tenim. Si nosaltres analitzem el mateix però en no alimentació, veiem que la gent que ens ve a comprar ja no valoren o ja no compren els mercats de venda no sedentària en segona posició, sinó que està que aquí ha passat en quarta posició. I també hem de tenir en compte aquí que hi ha una menor compra en no alimentació en mercats entre setmanes petits i en caps de setmana. En aquests és que la gent compra menys no alimentació. Va. Parlem, quan nosaltres vàrem demanar els enquestats, si en els dos darrers anys havien canviat els seus hàbits de compra en alimentació, aquesta és una pregunta que evidentment havíem de fer perquè la pandèmia, els confinaments, els tancaments parcials de mercats, tots vam passar aquella època en què només podien haver-hi essencials i com va afectar això en el mercat. Vam veure molt clar que hi ha dues tendències que s'han incrementat i s'han incrementat molt. Això són increments són tendències, però de creixement. Això és creixement, això no són valors absoluts, sinó que sobretot veiem
que s'ha incrementat amb un 73% la compra de productes de proximitat. Això cada cop és més important pel consumidor. I també la compra amb envasos reutilitzables. Estem parlant de sostenibilitat i estem parlant també de proximitat. Dos valors que anirem parlant durant tota l'estona que fem aquesta presentació de l'estudi. Per tant, són valors molt marcats que la ciutadania li dona molta importància i no els podem deixar de banda. Quan parlem també també els hi vam fer als encastats la mateixa pregunta, però quan parlàvem de no alimentació, ho hem segmentat per alimentació, per no alimentació, perquè són les dues branques. També, el mateix que abans, quines eren les tendències que més creixien? Pues la compra de productes de proximitat, amb un increment del 61%, i la compra amb envasos reutilitzables, que creixia un 45%. Aquí sí que hi ha un punt que hauríem de destacar, que en aquests productes no alimentaris sí que existeix un creixement de la compra per internet que és rellevant, estem parlant d'un increment del 38%, això no és un valor absolut, no diguem és que compren, no, simplement que s'ha incrementat en un 38%. Si nosaltres el que fem és fer l'anàlisi, vam fer l'anàlisi per categories de sectors, podem observar que sobretot la gent que va als mercats compren principalment fruita i verdura en un 76%, peces de vestir en un 65% i també altres tipologies menys rellevants, però que també ho són, el calçat, els articles de pell, etcètera, etcètera, que un de cada tres persones que va al mercat les compra, i també si parlem d'alimentació, xarcuteria, formatges i embotits, que també és un de cada tres persones. Llavors seguiria els productes d'equipaments de la llar. Important que aquí sí que hi ha alguna petita diferència per tipus de mercats, allò que recordem de les cinc casuístiques de mercats que hem analitzat diferent. En els mercats de barri es compren menys fruita i verdura, el percentatge que abans teníem el 76%, és a dir, 3 de cada 4 persones, aquí ens baixa a una de cada 2 persones. En canvi, sí que hi ha més compra de calçat, articles de pell i de productes d'equipament de la llar. ¿Vale? Si parlem de peces de vestir, es venen menys als mercats de cap de setmana, un de cada dos, i els d'entre setmana petits, on tenen més pes les fruites i verdures, que arriben al 92% a tots dos. És a dir, gairebé tothom que va als mercats de cap de setmana i els d'entre setmana petits compra fruita i verdura, evidentment en els que n'hi ha. Hi ha mercats que sabeu que per normativa no hi ha alimentació. Anem també el que vam fer és demanar si trobaven mancances. Ara, evidentment, el Joan i el director i els presidents de les respectives associacions debatran més en profunditat, però sabeu que hi ha aquest límit del 2025 i ens hem de plantejar certes coses. Per tant, nosaltres vam demanar a aquests compradors de mercats si trobaven mancances a la composició comercial dels nostres mercats. Important, el 69%, gairebé el 70% de les persones consumidores no troben a faltar cap tipologia de parada. Si dels que sí que deien, ens deien que alguns, un 12%, trobaven a faltar fruites i verdures, peces de vestir un 10%, productes de xarcuteria, formatges i embotits en un 7%. És a dir, si nosaltres passem que el 69%, fiquem un negatiu, diem no, és que el 69% ja diu que hi ha de tot, hi ha un 31% que no, hi ha un de cada tres que ens diu que sí que ens està demanant més varietat de productes ofertats. I fem un petit incís, anem a analitzar aquesta franja d'edat de joves, el que nosaltres en diem els consumidors del futur o els consumidors ja del present, que són els que van de 18 a 35 anys. Aquí són els que ja troben a faltar més tipus de parades. És a dir, només el 57% ens diuen
que ja estan conformes en aquest mix comercial que tenim, però fem a l'inversa, el 43% no està d'acord amb aquesta oferta comercial, ens diuen que falten coses i per tant sí que hem de reflexionar sobre aquest punt, perquè al final aquests seran els nostres consumidors de futur o de futur molt pròxim. Anem també amb temes de composició, i aquí tenim en compte que el que els demanàvem era al revés. Abans dèiem falta alguna cosa i ara els hi vam demanar hi ha excés d'alguna cosa, d'alguna parada, d'algun producte, i el 89% ens van dir que no detectaven cap excés d'oferta. Dels que sí que ens deien que sí que hi havia un excés d'oferta, ens deien que potser el que sobrava eren parades de peça de vestir i llançaria. Això no vol dir que s'hagin de tancar, nosaltres no diem res d'això, però és el que són dades que ens han donat els compradors, els vostres compradors, els que venen a casa vostra i que són la vostra clientela. Cal posar atenció en que en el segment dels joves, aquell segment de 18 a 35 anys, el 20% ja ens diu que hi ha una sobreoferta en determinats productes. Reiterem aquest punt, ja que passem que la mitjana era d'un 11% en el global dels compradors, o un 20%, gairebé s'ha doblat en aquest segment jove, en aquest segment que potser hem de potenciar perquè ens falta més, en què veuen que hi ha un excés. Anem amb temes com si parlem dels principals factors de compra, d'acord? És important recordar que aquí ens centrarem en els mercats no sedentaris, però no ens oblidem que la qualitat i el preu també són els factors clau de compra en el comerç en general. Per tant, podem dir que els mercats aquí van alineats en el que passa en el conjunt del sector comerç. Veiem que la qualitat importa el 60% de la gent que ens han contestat les enquestes i el preu en un 55%. Vaig mirant el temps. Vale. Què passa? A vegades per això, tot i que veiem que qualitat i preu són els més ben valorats, a vegades són dos factors sobre el que tenim poc marge d'actuació. Per tant, ens hem de preguntar també, us heu de preguntar als responsables dels mercats dels ajuntaments, que aquí tenim molta gent, els paradistes, què podem fer per, també amb altres aspectes que igual no són tan importants, però sí que estan en un percentatge molt important, com podria ser la varietat de l'oferta, els serveis de les parades i també els serveis dels mercats, que això potser sí que hi tenim o teniu més marge d'actuació i més ràpid. Ja passant aquí, també el que vàrem demanar sobre els compradors, els hi vam passar una llista de tipus de productes i els hi vam demanar quins eren els més importants per a ells. Què ens van contestar? En un 80% ens van dir que per ells eren importants els productes de proximitat i els valors que aquests també representaven eren molt importants per ells. Per tant, sabem que la clientela demana proximitat. Si els tenim, també és un punt que hem d'explicar que tenim proximitat i que tenim aquests productes. Tornem a dir, com a format, els mercats tenen aquest valor de la proximitat. També algunes observacions concretes, també els hi vam demanar sobre els productes ecològics i aquests eren especialment importants per aquesta franja de gent més jove. El 60% dels menors de 35 anys donaven importància a que hi hagués oferta de productes ecològics. També l'oferta gastronòmica era rellevant, evidentment, sobretot en els mercats de cap de setmana i també entre els mercats entre setmana grans. Vale. Aquí el que vam analitzar és la valoració dels serveis de les parades. No estem parlant de serveis de mercat, sinó de serveis a les parades. La gràfica, perquè l'entenguem tot, en l'eix
En l'eixi, en l'importància, és el percentatge d'importància que els nostres compradors, els nostres consumidors, donen a aquests serveis, i a l'eix I el que tenim és la valoració que donen, entre 10. Tots, si veieu, estem per sobre del 6, per tant, tots en aquest punt estan ben valorats. És important... sobretot la situació espaial dels diferents punts. Aquí el que no estaria bé és que a serveis que els compradors li donen molta importància ens els valoressin molt malament. I en canvi, si nosaltres marquéssim, veiem que hi ha una funció exponencial que podem marcar. Per tant, estem fent bé, estem interpretant bé les demandes dels nostres compradors, dels nostres consumidors, i ens estan valorant bé o estem fent bé allò que els hi estem oferint. Veieu que, per exemple, els dos més ben valorats, i això és evidentment està amb la mà de vosaltres, dels paradistes, és amb un 8,6 es puntua el tracte i coneixement del personal. Per tant, us puntuen molt bé com esteu tractant els consumidors. I també la rapidesa en el servei, que és amb un 8,5. L'etiquetatge i la informació dels productes també rep una bona valoració, una mica més baixa, però també estava mal, i potser el més baix és aquest en ús d'envasos reutilitzables, que potser aquí hauríem d'intentar millorar una miqueta. Però ja us dic, tots són molt bones valoracions, per tant, dels consumidors. Aquí, com en l'altre, el gràfic és el mateix, tenim la importància que donen els compradors a determinats serveis, això ja passem a serveis dels mercats, i la valoració que ens donen els serveis que ofereixen els nostres mercats. Aquí ja no podem ficar cap gràfic, aquí ja no és una funció exponencial, aquí van una mica sense una... Bueno, no estan correlacionats. No podem marcar aquesta línia. Veiem que, per exemple, es dona sobretot importància a l'aparcament de cotxes i de motos i a la neteja. Sí, aquí deixeu-me fer aquest incís, es dona molta importància aquest aparcament de cotxe i moto, sobretot gairebé en un 50%, però clar, tenim, ja em dona... Uf, vale, gràcies, m'estic passant del temps, però recordeu que estem parlant que volem que siguin formats de proximitat, que aquest és el seu valor, per tant, deixeu-me utilitzar aquesta paraula, aparcat aquesta importància. Sí que també podríem dir, ostres, el punt verd de residus, estem parlant de sostenibilitat, i en canvi alhora es dona molt poca importància al tenir aquest punt verd de residus, n'hauríem de parlar. No podem passar aquesta diapositiva sense parlar de lavabos, que se li dona una importància mitjana, però alhora també estan molt mal valorats, i aquí suspenem, aquí hauríem de fer-hi una petita reflexió. Intentaré, perquè anar una mica més ràpid, quan també parlem de valoració dels serveis, el 51% de les persones no troben a faltar serveis al mercat, per tant, un de cada dos ens diu que ja té tot el que necessita, i si quan li demanem en trobes alguna a faltar, un de cada quatre ens diu que li troba a faltar lavabos, un de cada 10 aparcaments, i un de cada 10 també ens trobaríem que també falta aquest mix. Activitats complementàries. El 73% de la gent ens diuen que fan activitats complementàries quan visiten els mercats. Això és molt important. És a dir, el 58% de la gent, quan ve al nostre mercat, compra el comerç local. I el 38% va a la restauració. També, evidentment, hi ha el tema de les gestions personals, que s'aprofita el dia del mercat. Conseqüentment, això hem de concloure, que els mercats són clarament un dinamitzador d'aquest entorn, d'aquesta activitat econòmica que tenim de comerç, de restauració, i per tant
ens hem de plantejar que el futur no pot passar sense aquest treball conjunt amb les associacions de comerç territorials, ja siguin de comerç, de restauració, perquè tots hem de sumar sinergies. El mercat és una gran locomotora, això ho demostra, per tant, hauríem de treballar. Important, quan parlem de valoració, només destacaré un punt, els mercats estan molt ben valorats, entre la gent que ens ve cada setmana aquesta és la més bona valoració, obtenim un 8,1, un notable alt, i només potser destacar aquesta franja de 10 a 35 anys que també ens valoren molt bé, és a dir, amb un 8,3. Per tant, estem parlant que els joves són els que menys venen, però els que més ens valoren, I per tant, això ho hem de tenir en compte perquè és una gran porta d'entrada. Aquí sí que ja no és tan positiu, Què passa? Com arribem a nova clientela? El 83% el coneix de sempre, però anem a analitzar tots aquests diners que ens gastem en publicitat per donar a conèixer el mercat. És una mica demolador. Només l'1% de les persones l'ha conegut mitjançant publicitat. Per tant, si estem fent publicitat, que cal fer publicitat per arribar a un públic nou, ens hem de plantejar com estem fent aquesta publicitat. Hem de reflexionar sobre la proposta de valor que volem donar, que hem de comunicar què ofereix aquest mercat, quin valor afegit té, quina diferenciació té, perquè si no, potser no ho estem fent bé, un 1% és gairebé ningú. Aquí, com ja s'ha dit en aquest programa de mercats, ha dit la directora, nosaltres creiem que era importantíssim tenir aquest cens de mercats actualitzat de tot Catalunya, de tot el país, en què la ciutadania i el cercador que hi anirà, que crearem, pugui saber en tot moment quins mercats hi ha, a quins horaris, a quines poblacions, quins sectors, etcètera, etcètera. Serà un cercador obert a la ciutadania que digui, m'ho estic inventant, jo ara me'n vaig de cap de setmana a la Vall d'Aran, vull saber quins mercats puc anar a visitar a la Vall d'Aran. I ja passem a fer un petit resum. Molt ràpid, Sílvia, que la Sílvia m'està mirant amb mala cara. Gràcies, Sílvia, per l'organització de la jornada, superbé. Un èxit, La Sílvia, sabeu que li diem allà la noia dels mercats perquè us defensa a mort, a l'àrea de comerç. Si parlem respecte a persones usuàries i mobilitat, podem veure que sobretot són molt fidels, que la clientela que tenim és molt fidel, això no ho pot dir tots els formats comercials, no és fàcil fidelitzar la clientela i això els mercats ho heu aconseguit. I en el cas, per exemple, de les persones que no hi compren habitual, el que dèiem abans, o perquè viuen lluny, o perquè els horaris no els hi quadren, o perquè van a altres formats. Un punt que no és tan bo, doncs, qui ens visita sobretot persones grans i jubilades. També tenim assalariats i autònoms, recordeu. Però el que tenim feina és per atreure aquesta franja tan important de 18 a 35 anys. Sostenibilitat, les persones sobretot accedeixen principal caminant o el que dèiem abans, amb un 62% accedeixen amb un mitjà sostenible i ens valoren també molt aquest valor que està en alça, que està en creixement, que és el de la proximitat. Per tant, si algú podríem dir, resum, tenim uns mercats sostenibles i de proximitat. Si entrem en alimentació, el que dèiem, ho passaré molt ràpid, els mercats estan és el format més utilitzat, en segon nivell, i sí que estem parlant de quan no és alimentació, és en quart. Les tendències, hem parlat de les que estaven en el creixement, ho passo ràpid,
I sobretot el tema de, que dèiem, de la qualitat dels del preu i qualitat i preu són els factors més que té en compte la gent a l'hora de comprar. Si anem a l'oferta comercial, sobretot compren la gent que ens ve a comprar fruites i verdures i peces de vestir. 76%, recordem, venen a comprar fruita i verdura, 65 peces de vestir. I la majoria de les persones consumidores, un 69%, no troben a faltar cap parada. Productes de proximitat és la tipologia de producte més important per a la majoria de persones, amb un 80%, i el 69% no trobàvem. Com que això és un resum, sé que és molt interessant, però si us sembla, me'l passo directe, perquè és que no arribem. Aquí, com us he dit al principi, aquest estudi té tres grans parts importants: l'anàlisi de les dades i DAFO. Aquí, en totes les reunions que hem anat fent amb el sector, sobretot el sector ens va marcar que era molt important que tinguéssim aquest DAFO, que poguéssim analitzar quines debilitats, quines amenaces, quines fortaleses i quines oportunitats teniu als mercats. Vale? Anem a les debilitats, les haurem de passar molt ràpid, em sap greu perquè potser és el més important, però bueno, qualsevol cosa en parlem. Horaris limitats, especialment en els mercats entre setmana, valoració de l'ús d'envasos reutilitzables, recordeu que era baixa, que és millorable, i sobretot el punt dels lavabos, que era molt millorable, que es valorava amb aquell 3,9, i era el principal servei que es trobava a faltar. Amenaces del sector, malauradament també en tenim, sobretot, i molt recalquem-ho, la poca capacitat per arribar a noves persones, aquell 1% que només ens ha conegut per la publicitat. Els altres sectors comercials fan publicitat, comuniquen, intenten arribar a nou públic. Nosaltres, els mercats només hi arriben amb un 1%, el 83% és perquè sempre ens ha conegut. Aquell sector de les persones de 18 a 35 anys, amb poca afluència, un 11%, i només un 6% d'aquesta gent ens ve de forma setmanal cada setmana, d'acord? Si parlem de no alimentació, aquest creixement del comerç electrònic, i sobretot recordem, no, passem-ho, si no, ja. Tot ho teniu disponible, és que em sap greu perquè ja m'he passat del temps, no? Vale, i encara ens falta cosa. Crec que és interessant, però el Jordi em permetrà, igual llavors el Jordi recupera una mica el temps. Fortaleses dels mercats. Ei, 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 aquí hi ha hagut un... Vale. Recordem-ho, sobretot la fidelitat. És un valor que és molt difícil d'aconseguir tenir fidelitzats els clients, i en canvi un de cada dos, no ens cansarem de repetir-ho, ve cada setmana al mercat, d'acord? No troben a faltar res, ni es detecta saturació, en un 89 i en un 69%. Això són fortaleses dels que tenim. També una bona valoració, per tant, de les persones usuaris. Aprovem amb un notable alt, amb un 8, i sobretot es valora aquest tracte, aquest coneixement que té el personal de les parades i aquesta rapidesa dels serveis. Els que estan pitjor, potser tenim aquesta neteja amb un 7,8, però també té una bona nota. I evidentment, una de les grans fortaleses del mercat, que no n'hem parlat molt, però que tots ho tenim clar, és aquest valor social del mercat, amb aquesta component de creació de comunitat. Anem ja a les oportunitats. Sens dubte, n'hem parlat moltes vegades, aquest segment de les persones de menys de 35 anys, que ens valoren molt bé, que ens valoren amb un 8,3, però que potser no hi arribem tant com els altres segments d'edat. Potenciar aquestes sinergies, recordem aquest paper que teníem de locomotora amb el sector, amb el comerç del voltant, amb la restauració, i sobretot aquest interès creixent per productes locals de proximitat, productes ecològics, ús d'envasos reutilitzables, que ens identifiquen com algun dels valors del mercat, i aquest foment de les activitats socials, donant aquest punt.
Ja entrem en aquesta tercera part de l'estudi. Nosaltres ho hem dividit en 5 àmbits, no els llegeixo, els tindreu, millora informació, serveis, etc, etc. I si comencem en la primera, per en el que fa referència a la millora de la informació i de la comunicació, tenim clar que cal que segmentem els diferents perfils de persones, aquest ús d'algun tipus d'identitat pròpia pel mercat. Si vosaltres veieu, nosaltres hem creat per tot aquest programa aquesta marca de mercats setmanals, aquest logo, aquesta imatge que utilitzem perquè tothom realment identifiqui aquest nou programa que s'ha creat, que no existia des de la Generalitat, per agrupar i treballar pels mercats no sedentaris. Millorar la senyalística al voltant dels mercats, millorar la presència en xarxes socials i internet. Deixeu-me fer un petit incís. No pot, a la web municipal hi ha d'haver el mercat, ha d'estar ben identificat, ha de tenir tota la informació del mercat, això evidentment és bàsic. I també a nivell de xarxes, com ja us hem dit, no hi tornarem a entrar, aquest cens que estem creant amb l'ajut de tot dels serveis territorials del departament, amb l'ajut de tots els ajuntaments de Catalunya, per poder tenir aquest cercador, aquesta eina per la ciutadania, que coneguin tots els mercats de Catalunya. Si parlem en millora dels serveis de mercat i de parades, una mica ens demanen millorar la informació disponible als usuaris, implementar els pagaments en targeta i mòbil. No pot ser que hi hagin parades sense TPB, sobretot la pandèmia ha fet que realment això sigui absolutament important, i millorar l'etiquetatge i realitzar aquest anàlisi continuada. ¿Vale? Quan parlem d'espai físic i millora de la imatge de les parades, hem de tenir en compte, l'espai físic moltes vegades, bueno, no és moltes vegades, a vegades és limitat i no sempre és factible, però si és possible, si hi ha espai físic, si hi ha espai per fer millores, hem de tenir en compte que valdria la pena habilitar zones per l'estada de les persones visitants, que això ens ho demanen els que han respost a aquestes enquestes, cercar espais amplis pels mercats, revisar aquesta accessibilitat dels mercats, etc, etc. I també se'ns demana que la imatge de les parades compleixi uns certs estàndards de qualitat. Vosaltres sabeu que des del Consorci ja fa anys que dins les línies de subvencions ordinàries tenim aquesta línia, aquest programa de suport a l'obertura de comerços i de reforma i millora dels establiments, en què vosaltres, parades de mercats, us hi podeu acollir per fer aquestes millores de les seves parades, de les vostres parades. Quan estem parlant d'adopció de noves tendències, evidentment tenim clar que cal impulsar campanyes pel foment d'aquest ús d'envasos i embalatges reciclables, reutilitzables. Recordeu que això era una tendència en els hàbits de compra que estava creixent molt. Impulsar també campanyes pel foment del retorn d'envasos i establir aquests canals de col·laboració amb productors locals per potenciar aquest punt de la proximitat. Si parlem amb mesures de gestió, recopilar informació sobre els mercats, ja ens hem posat a la Generalitat, ja ho tenim, estem a punt d'acabar-ho, i també fomentar els programes de formació i relleu generacional. El relleu generacional, malauradament, no és un problema només dels mercats, és un problema que ens trobem amb tot el sector del comerç en general. I ja fins aquí, donar-vos les gràcies. No m'he passat tant, No sé si teniu alguna pregunta. Sí, doncs fem alguna pregunta. Us demanaré, si us plau, si teniu preguntes, de fer-les molt ràpid, perquè anem una mica no gaire passat de temps. Ara les hostesses us donaran. Aquest senyor d'aquí.
Si et pots presentar? Sí, dic Robert. Una cosa que he dit que vol fotar és la roba per als homes. La roba per als dones sí, hi ha moltes prats, però per als homes no. Vale, perfecte. No, nosaltres demanàvem roba en general, però ens ho apuntem. Allà hi ha dues preguntes demanades. Si us... Allà. Toni, tu ja parles. No, mai. En el target aquest de l'enquesta, el que no surt la clientela, perquè clar, parlem de mercats de costa, la clientela que s'ha fet preguntes, la enquestada, és tota nacional o n'hi ha també estrangers? No ho vam diferenciar, compradors, siguin quin és el seu origen. No vam segmentar, repeteixo el que he dit davant, no vam segmentar ni per tipus d'edat, ni per sexe, ni per procedència, evidentment. Vam parlar als la gent que vam encarregar l'estudi per compradors de mercats. Més que preguntes, noves puntualitzacions. Amb el tema dels joves, que són els més ocupats i els més preocupats per sistemes de comerç, però que també, com sempre hem dit a la família i a què ens dediquem al tema de Narceria i Llanes, sempre hem dit, recordo una frase del meu pare que sempre deia les dones, les noies que estan sortint del batxillerat seran les àvies que vindran a comprar dintre de 40 anys i això doncs és molt efectiu. Per altra banda, la publicitat. Catastròfica no és que és nul·la. Com que no hi ha publicitat, doncs no hi ha resultats de publicitat. Però aquí s'haurien d'estudiar d'on surten els fons per la publicitat, d'on surt el consens per fer publicitat, perquè fer publicitat en un mercat tan atomitzat és impossible de posar d'acord a tot el mercat per una quota publicitària. Llavors seria un tema estudiar el tema de la publicitat, solucionar-lo d'alguna manera que portés consens. I el tema de lavabos. Els lavabos no es troben a faltar en els mercats d'entre setmana. Hi ha bars, hi ha el propi mercat de fix, el mercat municipal, el sedentari. Hi ha a tot arreu, no? El problema ha vingut i ha sobrevingut amb el tema de la Covid. Quan s'han expulsat de segons quines ciutats, s'han expulsat als mercats. Un mercat que abans estava al centre, l'han posat allà a la platja o l'han posat a un polígon industrial i, clar, falten recursos, falten bars, falten serveis, que falta de tot, falta inclús on comprar una aigua, però ve donat per aquesta expulsió que contradiu tot l'estudi, això de la proximitat, de la sostenibilitat, gràcies, moltes gràcies. A veure, aquest estudi el que ens volia és ficar dades quantitatives i és cert que, recordeu, el 74% de la gent preferia els mercats en els centres urbans, allà on hi hagi comerç. A partir d'aquí, les altres dades, els joves, és important també conèixer-ho i és important conèixer l'impacte de la publicitat. Si només existís aquest format comercial, potser ens podríem plantejar no tenir publicitat, però hi ha molts formats comercials i aquí hi ha una competència. S'ha de tenir en compte i el paper de les associacions potser com a connectors d'aquestes actuacions de comunicació i de publicitat també cal tenir-lo en compte. No sé si hi ha cap més pregunta, una més i prou. Qualsevol cosa ens podeu enviar un mail, no hi ha problema. Bona tarda. Estan parlant molt de que estigui en un espai públic on la gent pugui anar tranquil·lament i on tingui
justo per poder anar al mercat. Però necessiten espai públic d'aparcament sense multes. Sense multes. La gent ve a buscar un puesto i quan arriba al cotxe té la multa posada. Si volem que el mercat funcioni, que la multa se'ls quedi a fin de veure. No que se'n posin els que venen a visitar el mercat. Hi ha moltes coses, però no n'hi ha temps, em quedo amb aquesta. Sabeu que ens anem reunint amb vosaltres i amb la resta d'associacions per anar escoltant vosaltres com a representants. Deixem-ho aquí perquè ja ens hem passat del temps. Ara m'agradaria presentar-vos al Jordi Bequeria. El Jordi Bequeria molts el coneixeu, és economista, és màster en Societat de la Informació i el Coneixement, màster en Retail Internacional i postgrau en Gestió i Desenvolupament del Comerç Urbà. És expert en mercats, en comerç, i a ell li vam demanar que ens fes aquest estudi sobre bones pràctiques internacionals, bones pràctiques d'altres mercats, per poder comparar una mica també què s'estava fent a fora i tenir idees. Jordi, quan vulguis. Merci.